Com un pintor davant de la seva tela en blanc, així ens trobem nosaltres davant de Canva, amb un univers de colors, formes i textures per triar. Combinant aquests elements, aconseguirem crear una obra d'art digital única. Amb aquesta eina, la nostra creativitat no té límits i trobarem la inspiració que necessitem. En aquest videotutorial aprendrem a conèixer el menú principal de Canva, on descobrirem totes les opcions que ens ofereix per triar el disseny que millor s'ajuste al nostre projecte. Per a triar el disseny que volem crear en Canva, disposem de diverses opcions. A la pestanya Inici, en el menú principal, trobem l'opció Què dissenyem avui, situada en la part superior de la pantalla. En aquesta secció hi ha una caixa de cerca que ens ajuda a buscar plantilles per a dissenys específics. Aquesta opció ens serà útil si tenim clara la idea del que volem crear. Per exemple, infografies. Apareixen varietat de mostres de plantilles d'infografia que podem fer servir. D'altra banda, en aquesta mateixa pestanya tenim la possibilitat d'explorar diferents categories de disseny per a trobar inspiració amb les icones establertes. Farem un repàs a totes les icones per poder veure les diferents opcions que hi ha. La primera icona que trobem és la de Canva Docs. Amb aquestes plantilles podem crear documents com ara informes, currículums o propostes didàctiques. La següent icona és la icona de pissarres online, per crear murals o quadres de missatges en una gran pàgina. La icona següent és la de fer presentacions. També tenim creacions que s'ajusten a les mides de les diferents xarxes socials. La icona de vídeos amb diferents formats, així com impressions en les que podem fer documents com postals, cartells, calendaris. La icona de lloc web, en la que trobarem els dissenys relacionats amb la creació de pàgines web. I finalment, també tenim la icona d'altres dissenys. En aquesta opció podeu accedir a una àmplia varietat de plantilles predefinides per a diferents finalitats. En el menú principal també disposem de l'opció de crear un disseny amb les dimensions que desitgem. Es troba representada per una icona amb dues fletxes que simbolitzen l'amplada i la longitud del disseny. Una manera addicional d'accedir a les opcions de disseny és a través de la pestanya Plantilles, on trobem una gran varietat de plantilles dividides de manera més específica, com ara categories com negocis, màrqueting, educació, situades a la part de l'esquerra, celebracions, dies festius, situades a la part superior, així com recomanacions, novetats, dissenys inspirats en els nostres gustos personals. Aquesta opció ens pot proporcionar una gran font d'inspiració per a la creació del nostre disseny. També ens dona l'opció de crear a partir d'imatges. En la pestanya Fotos accedim a una gran varietat d'imatges per a utilitzar en els nostres dissenys. A més, podem buscar imatges específiques a través de la caixa de cerca, seleccionar imatges lliures de drets d'autor o comprar imatges premium directament a través de la plataforma. Això ens permet afegir imatges de qualitat professional als nostres dissenys de manera ràpida i senzilla.
Per últim, trobem la pestanya Icones. A través d'aquesta pestanya podem accedir a una gran quantitat d'icones que ens permeten complementar els nostres dissenys i fer-los més atractius i visuals. De la mateixa manera que en les imatges, podem buscar la que més adequa a les nostres necessitats a través de la caixa de cerca, que es troba a la part superior de la pestanya, així com l'opció gratuïta o de pagament. Seleccionaríem la imatge i elegim el disseny en el qual el volem utilitzar. A més, també podem personalitzar les icones canviant el color, la mida i altres propietats. Una altra pestanya que trobem és la de projectes, on podem accedir de manera ràpida i ordenada als nostres dissenys guardats i en procés. Això ens ajuda a accedir de manera més eficient. Així trobem carpetes que ens permeten agrupar els nostres dissenys per categories per a una millor organització. Com a ferramentes addicionals, trobem altres funcionalitats que ens poden resultar útils, com ara marca. Aquesta opció ens permet crear i gestionar la nostra marca, definint els colors corporatius, la tipografia i altres elements que ens ajuden a mantenir una coherència en el disseny de tots els nostres materials. Aplicacions. Canva també ofereix una gran varietat d'aplicacions que permeten als usuaris accedir a funcionalitats addicionals com enllaçar a pàgines externes, utilitzar la intel·ligència artificial per a la creació de dissenys, generar codis QR, editar fotos, entre altres. Planificador de continguts. Amb aquesta opció podem programar les nostres publicacions a les xarxes socials, establint la freqüència i els horaris en els que volem que es publiquen. Smart Mockups. Aquesta funcionalitat ens permet visualitzar com quedaria el nostre disseny en diferents suports, com ara una pantalla d'ordinador o un telèfon mòbil, per ajudar-nos a veure el resultat final abans de publicar-ho. I per últim trobem Canva per a equips, una plataforma dissenyada per a empreses o organitzacions que necessiten treballar en equip i col·laborar en la creació de dissenys. Amb aquesta opció es pot compartir plantilles, fonts i elements gràfics per a una millor cohesió en la comunicació visual.